Què et va motivar a fer el postgrau en mediació? Vinc del món del dret, soc jurista i em vaig apuntar al postgrau perquè volia aprofundir en els sistemes alternatius de resolució de conflictes més enllà de la via judicial. També perquè m'interessava adquirir eines pràctiques que em permetessin gestionar els conflictes d'una manera més dialogada, efectiva i centrada sobretot en les persones abans d'haver de recórrer a la via judicial. Què et vas emportar del postgrau en mediació? Mira, el primer dia, quan vam començar el postgrau, ens van dir que per nosaltres seria una experiència transformadora. En aquell moment vaig pensar, tampoc serà per tant, però ara veig que sí. Després de 3 anys puc dir que em va canviar la meva manera de veure els conflictes i d'afrontar-los. El postgrau em va donar eines per millorar la qualitat i l'eficiència de la meva comunicació. I per mi això és clau, ja que la majoria de conflictes venen d'un malentès o d'unes habilitats comunicatives deficients. Quina valoració en fas del postgrau? La meva valoració és molt positiva, ja que crec que és una formació molt ben estructurada, amb molta aplicació pràctica i amb un equip docent molt ben preparat i professional. Què vas aprendre? El que més destacaria del que vaig aprendre és sobretot l'escolta activa, la gestió emocional i la capacitat de comprendre els diferents punts de vista de les persones. Has pogut aplicar els coneixements adquirits? I tant que sí. La mediació consisteix a ajudar les persones a trobar punts d'entesa, que elles mateixes trobin la solució, i això ho pots aplicar a tot arreu, a casa, a la feina, amb els amics. Ens passem la vida negociant i relacionant-nos. I un cop tens les eines, no només ajudes als altres, sinó que també tu apliques a tu mateixa per gestionar millor qualsevol situació i també per arribar a millors acords. A qui recomanaries aquest postgrau? Doncs el recomanaria a qualsevol persona que treballa amb equips o amb persones en general, ja que considero que és una formació molt útil, transformadora i molt aplicable sobretot en diferents àmbits. Jo el recomanaria a tothom, a advocats, mestres, empresaris, educadors, tècnics de recursos humans també, a qualsevol persona que vulgui millorar les seves habilitats per resoldre conflictes, perquè el conflicte existeix, i no és bon ni dolent, existeix, i el que importa és encarar-lo d'una forma assertiva i respectuosa perquè tothom hi surti guanyant. Aquest postgrau t'obre la ment i creu-me que de debò és una experiència transformadora.